Bona vesprada a tots. Anem a començar aquest debat que enfrontarà els equips de la Universitat Oberta de Catalunya i els equips i l'equip de la Universitat de València. Els dos capitans, per favor. Anem a sortejar en primer lloc les posicions i a continuació el torn d'intervenció. Recordar-vos abans de començar que no és permès l'ús d'aparells electrònics ni de mòbils i que el públic mantinga el major silenci possible per a evitar interferències en el debat. Moltíssima sort a tots dos equips i que guanyen millor. Molt bona tarda a tothom. Avui estem aquí per debatre d'una manera enriquidora i constructiva una qüestió que dona per molt que debatre. És si cal que el poder públic controli o no els mitjans de comunicació. El primer que ens ve al cap quan parlem d'aquest tema és el tema de la protecció legislativa. De seguida tots ens ve al cap que hi ha una Constitució, que hi ha unes lleis, uns tractats i unes normes que protegeixen l'individu. Tanmateix, quan parlem del poder públic, sembla com si parléssim d'un ens desconegut, sobrevingut, com si hagués aparegut del res. No és així. El poder públic és un poder triat per tots i està allà per vetllar per els drets de tots. Si és a dir, si l'hem triat nosaltres, li hem donat unes atribucions i en funció d'aquestes atribucions també ells tenen una responsabilitat envers a nosaltres. Aquí em ve al cap la frase de Roosevelt en un discurs que va fer, que digué que un gran poder comporta una gran responsabilitat. Bé, doncs, si el poder supervisa i verifica, també té cura i protegeix els nostres drets, les nostres llibertats. I això també es pot comprovar a la llei. Per exemple, hi ha nombrosa jurisprudència que vincula la relació tan especial i forta que existeix entre els ciutadans i els mitjans de comunicació. Però què és el que realment els vincula? El fet de que hi hagi una informació, uns fets noticiables, uns fets amb veracitat. I per això ha de vetllar el poder públic. Tanmateix, la llibertat d'informació, de la llibertat d'expressió, també estan vinculats d'una manera molt forta els valors de dignitat i llibertat que tenen reconeguts els individus al mateix Conveni Europeu dels Drets Humans, a l'article 10. Tot això per què ho dic? Perquè cadascun dels drets, cadascuna de les atribucions també comporta un deure i uns límits. Així doncs, la llibertat d'expressió és inalienable. També ho és el no fer dany als altres, respectar la presumpció d'innocència, la bona feina del treball, el treball que fa el poder judicial
i respecte a la informació, respectar també a la professió periodística, però que també es respecti als ciutadans, que no se'ls doni una informació que no sigui veraç, que no aporti informació perquè creem un estat democràtic de dret amb una pluralitat d'opinions. Perquè com arribem tots plegats a la pluralitat d'opinions? Com generem un sentit crític i una opinió pròpia? En base a la informació que rebem, si aquella informació que rebem no és correcta, no és veraç o no és d'interès públic, llavors no ho estan fent bé. El poder públic pot i ha de vetllar per aquest fet. I com ho faríem? Doncs ho faríem d'una manera que el poder públic s'impliqués per salvaguardar-ho, però s'implicaria d'una manera que fos a base d'un consens, un consens, no d'una manera única, però marcant uns límits, unes línies d'actuació. Tots sabem que hi ha una ètica i uns codis deontològics professionals i tots confiem en que cadascuna de les professions que estan vinculades, sobretot als mitjans de comunicació, són respectuosos amb aquest fet i que tenen molt clar sempre que tenen un deure, com he dit abans, igual que tenen una responsabilitat d'informar, tenen un deure de fer-ho bé. Però estem segurs que tots ho fan? Que tots respecten el codi deontològic? I pregunto, això no està fent mal als que realment fan una bona praxi? Per tant, que el poder públic velli, salvaguardi, que els mitjans de comunicació fan correctament la seva funció, no va en detriment, va a favor de tots, tant dels ciutadans com de la mateixa professió periodística. Per tant, al llarg del nostre debat, anirem exposant quins són els nostres arguments i quina és la nostra proposta, que ja veureu que està molt centrada en com garantir, mitjançant un òrgan independent que de manera efectiva i àgil, cosa que ara mateix no està passant, es velli per tots aquests drets que hem comentat. I dic àgil perquè tots sabem que una mica d'ordre i concert sí cal posar-li en aquest panorama. Bé, doncs, crec que al llarg del debat tindrem temps de demostrar quina és la idea i com ho exposarem, però bàsicament segueixen aquesta, trobar un consens en el que tots hi participem, però sisplau, sobretot que sigui àgil, eficaç. Em dic Ana Cepeda i juntament amb els meus companys, la Carolina, el David i el Maiol, representem a la Universitat Oberta de Catalunya en l'actual Lliga de Debat, edició de Lliga de Debat Universitària. Moltes gràcies. El control és manipulació. La informació és llibertat. Les xarxes són llibertat. Bona vesprada a totes i a tots. Soc Cristian Ramon, estudiant de Ciència Política i Administració Pública i juntament amb els meus companys Gerard Blasco, Teresa Llorca, David Albors i Jorge Jau, representem a la Universitat de València, com també representem el no. No al control dels mitjans de comunicació per part dels poders públics, perquè el control implica indefectiblement manipulació. Bé, que el control implica manipulació és una cosa que nosaltres a la nostra terra tenim ben clara. Nosaltres venim de València, segurament coneixeran el cas de Canal 9. Canal 9 va ser durant més de 20 anys una eina en mans del poder polític, una vergonyosa i indigna eina. Una televisió pública de tots els valencians i valencianes convertida en un aparell propagandístic en mans del govern de la Generalitat que ostentava el Partit Popular. Bé, aquest és un fet per tots sabut i per molts patit. Però, dames i cavallers, benvinguts totes i totes al Gran Teatre de la Generalitat Valenciana. Un dels exemples més clars d'aquesta manipulació va ser l'obertura dels informatius del migdia del 3 de juliol de 2006. Comença el compte enrere. Falten 5 dies per a l'arribada del Papa Benet XVI a València i ja està quasi tot a punt. Aquesta. Sí, la de la visita del Papa
va ser la primera notícia d'obertura dels informatius de Canal 9 el mateix dia que es va produir l'accident de metro de València. Un accident de metro que es va produir per un excés de velocitat que es podria haver evitat si haguera existit un control de la velocitat més controlat, un millor control de la velocitat, ja que a València teníem el sistema de control més barat de tota Espanya, 40 vegades més barat que a qualsevol altre lloc d'estacions de metro. Aquest accident de metro, el més greu de tota la història del nostre territori, va costar la vida a 43 persones i va ferir a quasi mig centenar més. Aquesta notícia va ser silenciada i no va ser apenes mencionada, i ja els dic jo que ben de passada, fins a dues hores després de que s'haguera produït l'incident. Primer, els mitjans de comunicació, Canal 9, va preferir explayar-se més que de sobre amb la visita del Papa a València. Els poders públics, els responsables de la tragèdia, van voler silenciar a les víctimes, van voler amagar la notícia, van voler silenciar la veritat. I això no podem tornar a consentir-ho. Per tal de denunciar aquests fets, les víctimes van estar reunint-se a la plaça de la Verge de València el dia 3 de cada mes, recordant-nos a tots que València no oblida. València no oblida el control ni la manipulació. Però, clar, aquesta cosa tampoc estava present als mitjans de comunicació tradicionals. Van ser les xarxes horitzontals, les xarxes d'informació, va ser internet, allà on es van moure les manifestacions, les protestes, allà on circulava tota la informació a sobre d'aquestes manifestacions. Perquè ja els dic, als poders públics no els interessava que aquestes coses s'haveren massa. Els morts no van ser les úniques víctimes d'aquell accident. Tots els valencians i valencianes vam sofrir una retallada històrica de drets i de llibertats en aquell incident. Van deixar aquest incident en un segon plànol. No podem tornar a consentir-ho. No podem renunciar a una llibertat d'expressió que ha costat tants anys de guanyar. El control és manipulació. La informació és llibertat. Repetim, les xarxes són llibertat. Conscients d'aquesta situació comunicativa en la qual ens trobem, on uns mitjans de comunicació tradicionals que estan envoltats de mordasses i de cadenes, les xarxes són l'únic lloc que està fora de la mà del control dels poders públics. És l'únic lloc on realment podem ser lliures. Els ciutadans hem de prendre consciència que per primera vegada en la nostra història estem accedint a l'oportunitat d'autocomunicar-nos. Un món diferent és possible. Marquem nosaltres les regles, empoderem-nos. L'esperit crític guiarà el nostre camí. Perquè, repetim, nosaltres defensem el no al control polític, perquè el control polític sempre és manipulació. Hem de fer front als poderosos, apropiar-nos de les xarxes de comunicació i construir un nou model de societat, més lliure, més independent, una societat amb actitud crítica. No al control, no a la manipulació, i sí a la llibertat. Moltes gràcies a tots. Perdó. Bé, tal com he comentat a la meva primera intervenció, sabem que és una qüestió que no és fàcil i tal com hem pogut veure els nostres companys, l'equip que acaba d'exposar la seva presentació, sona sempre la paraula manipulació, la paraula control. Nosaltres no parlem de control i parlem de manipulació. Parlem de vetllar per la llibertat, parlem de vetllar per als drets fonamentals, per llibertats que molta gent, si els mitjans de comunicació es troben manipulats, no tindrem. Perquè parlem que si el poder públic controla, es manipula. I els mitjans de comunicació, estem tots segurs que no ens enduen allà on volem? És més, i no ho vaig a dir jo, ho diu uns encastats del nostre país. Es va fer un informe
la Universitat d'Oxford, el 2015, i es va publicar el 2016. El va publicar l'Institut Reuters. Bé, doncs, dels 8 països europeus sobre els quals es feia l'estudi, nosaltres som els que menys credibilitat vam mostrar envers els nostres propis mitjans. Però és que quan ho vam posar a un nivell internacional sobre 12 països, érem els dos per la cua. Només ens guanyava Estats Units, que tenien un 32, nosaltres amb un 34% de credibilitat. És a dir, els ciutadans no creiem en els mitjans de comunicació. Tanmateix, érem els més interessats en les notícies. Fins a un 85% estaven interessats en rebre informació. O sigui, consultaven els mitjans de comunicació. Però tornem a tenir una altra dada que és com incongruent. Som el país que més notícies repiula, comparteix o envia per correu electrònic. Si sumem el conjunt de dades que acabo d'explicar, és certament com a mínim curiós. No tenim credibilitat en els nostres mitjans de comunicació, ni nacionalment ni internacionalment, però som els que més ens preocupen les notícies. I al mateix temps no parem de compartir. Estem segurs d'allò que estem compartint? A mi em preocupa. Me preocupa estar en mans d'una veritable agenda setting. Segurament aquí la majoria sabreu de què es tracta, però per si de cas és una teoria segons la qual la va dir un senyor que es deia Shaw i McCombs en 1972, segons la qual s'estableix l'ordre de les... O sigui, el que hi ha publicat, el que passa, hi ha una vinculació amb el que s'està publicant. Perquè només es publica allò que es creiem que li ha de convenir a l'audiència, al públic. Sí, digues, perdona. A part la vostè d'un organisme regulador i de piulades, correus electrònics, voldria regular això? A veure, seria una possibilitat, però de fet això no m'ha preocupat tant perquè fins i tot ja n'hi ha mitjans que comencen a fer-ho. Per exemple, The Washington Post, per lluitar contra els tuits falsos del senyor Trump, ja ha fet una aplicació que es diu Real Donald Context. Vull dir, jo ja veig que, ja veiem que els mateixos mitjans de comunicació, perdoni un segon, els mateixos mitjans de comunicació ja intenten posar els seus mitjans. Però el tema de les xarxes socials, sí, suposo que d'alguna manera s'hauria de contemplar, de regular, no de limitar. Bé, doncs llavors si l'agenda setting ens l'estan marcant, fins a quin punt no ens estan marcant, en què hem de pensar, de què ens hem d'informar? És important que hi hagi una pluralitat i per això no necessitem que ens manipulin tampoc aquelles informacions que ens estan arribant. Jo crec que hem de recuperar la credibilitat en els nostres mitjans perquè hi ha molt bons periodistes i fan una tasca insubstituïble perquè gràcies als mitjans de comunicació podem informar-nos d'allò que està esdevenint i d'aquí sorgeix la nostra opinió pública i d'aquí sorgeix la base de la nostra democràcia. Sí, digui'm. Credibilitat en els mitjans? I quin percentatge de ciutadans creuen el govern i en els partits polítics? Per suposat, per això està molt bé que m'ho digui, perquè llavors el poder públic que hauria de vetllar perquè això fos així, no estem dient que estigui vinculat directament al govern, hem dit un poder públic. Ja hi ha models a d'altres països europeus que estan fent servir fórmules similars i crec que és interessant contemplar-ho. I en tot cas, no estem parlant en cap moment censura prèvia, eh? Mai. És anticonstitucional. Parlem d'impulsar, de fomentar els nostres mitjans de comunicació, de donar-nos a nosaltres mateixos el periodisme que ens mereixen. Perquè, ja ho hem vist, estem molt interessats en les notícies. Ens importa què passa al nostre entorn. Volem saber què succeeix per poder actuar en conseqüència. Per això, nosaltres, el nostre equip, el de la Universitat Oberta de Catalunya, proposa que si es dona l'impuls adequat als diversos projectes periodístics, bé siguin mitjans digitals, bé siguin diaris impressos, ràdio, televisió, tindrem un periodisme de qualitat i al mateix temps es vetllarà perquè els drets i les llibertats dels ciutadans no es vegin impunement atacats. Tots sabem que el sistema que tenim ara mateix no és gens àgil i han d'acabar sempre els tribunals per posar una rectificació o posar un cert ordre. Crec que això hi ha una manera molt més ràpida i equilibrada de trobar la solució. D'aquesta manera, només així,
ens garantirem que tindrem una pluralitat d'opinions. I una pluralitat d'opinions vol dir saber què pensa aquest senyor, què pensen vostès i què pensen els meus companys. És a dir, tots som ciutadans amb igualtat. Moltes gràcies. Bona vesprada, sóc Jorge Llau, estudiant de segon de Medicina, i vinc a parlar-vos per a començar dels eufemismes. Es tracta d'utilitzar una expressió suau per substituir una de més dolenta, de més brusca, una expressió que pugui ferir sensibilitats. Es tracta, per exemple, de investigat, imputat, desacceleració econòmica, crisi, línia de crèdit favorable, rescat bancari, vetllar pels drets fonamentals, manipulació i censura. I és que, malauradament, la realitat és que un control públic dels mitjans de comunicació esdevé una censura i una manipulació directa dels mitjans. I és que no només és el cas de Canal 9 que ha esmentat el meu company, no només és la manipulació de que aparega abans la visita del Papa que un accident de metro que va matar quasi 50 persones. Es tracta de censura directa, censura d'ocultar veus tan importants com ara la de la vicepresidenta del Consell, la de Mònica Oltra, que després de 2 anys com a síndica de Compromís va trigar 2 anys en aparèixer per primera vegada en Canal 9, en la seva famosa intervenció amb la seva samarreta blanca amb lletres negres que deia Canal 9 manipula. I és que Canal 9 manipulava i queda molt palès quan la representant d'un partit polític que ara és tan important com Compromís va tardar 2 anys en aparèixer en la televisió autonòmica. Però és que no només és això, és l'adjudicació de les televisions del TDT. És el pas de l'analògic al digital. Parlem de 2005. El govern de la Generalitat s'havia d'encarregar, d'entregar, de decidir quines són les televisions locals i quines les autonòmiques. Digues com va. Sí, hola. Però vostè llavors els fets succeïts a València ja són legítims per no favorir una protecció dels poders públics, als mitjans de comunicació? Com? Pots repetir? Sí, per vostè els fets que van succeir a València són l'únic motiu per no favorir una protecció? És que la producció és irreal. La realitat és que un control dels mitjans públics és de bona manipulació i és que les televisions s'havien d'administrar les televisions locals i les televisions autonòmiques. A nivell local, va passar un poc com quan arribàvem a les primeres classes de l'autoescola. Arribàvem i arribàvem a un encreuament. I què ens deien? Prioritat a la dreta. Què va passar? 80% de les televisions locals afins al Partit Popular. Però és que se van tancar televisions amb contingut en valencià com ara Teleelch, Gandia TV, Localia. Però és que el cas de les televisions autonòmiques no va ser menys indignant. N'hi havia 2 televisions que s'havien d'adjudicar. I hi havia un control públic. Volien garantir 3 fets. 25% del contingut en valencià, 20% de producció autonòmica valenciana i continguts de proximitat, continguts locals. Cap de les 3 se compleixen. La realitat és que s'han adjudicat a 2 televisions que són, una, Mediterrano TV, afín al grup popular, lligada a la conferència episcopal, molta casualitat que és fora amb el govern del PP. I 2, una cadena lligada al periòdic de les províncies, que va tancar molt prompte i va ser substituïda per EHS-TV. Si entreu en la seva pàgina web, sabeu el que vos dic? Pàgina de venda online en Portugal i Espanya. Estem entregant els nostres mitjans a pàgines de venda online. Digues, companya. Hola, no creu que està confonent una mica el control polític del control públic? És evident, el que vosaltres heu parlat d'un control des de les institucions. Les institucions representen el control polític. La nostra companya ha parlat de que nosaltres elegim el poder públic. Per tant, si nosaltres elegim el poder públic, esteu identificant indefectiblement poder públic i poder polític. Poder polític que s'ha demostrat mitjançant moltes gràfiques que té una confiança per part de la població a nivells molt, molt baixos. Podem veure aquí algunes gràfiques. Per exemple, companya, en 2002, tant percent de ciutadans que expressen poca confiança o gens en els seus governs nacionals. Unió Europea, més de la meitat de la població. Pues sorprèn, a mi no.
Malauradament, és que no només es queda aquí la manipulació. La manipulació pot arribar inclús un pas més enllà. Pot arribar a suposar un risc real per a la ciutadania. Va ser el cas de 1986, Txernòbil, Ucraïna. Va haver un dels reactors de la central nuclear que va entrar en fusió del nucli. Un núvol tòxic es va alçar per damunt d'Europa. La contaminació arribava a milers i milions d'habitants i el govern no va dir res. Sí, vostè llavors prefereix que un dret essencial com la llibertat d'expressió estigui en mans privades? De fet, la desregulació dels mitjans de comunicació porta a una major amplitud de mires, perquè com diu Manuel Castells, expert en comunicació, diu, en el món dels negocis, la premsa de partit està abocada al fracàs. Per què? Perquè lligar la premsa, lligar la televisió a una única opció política, a una única opció ideològica, és completament absurd, perquè si aquesta opció falla, la informació cau amb ella. Per això, amb una desregulació, el que s'aconsegueix és que des dels mitjans es garantisca la pluralitat. Tracten d'arribar al públic més ampli possible, pels seus propis interessos, evidentment, però d'aquesta manera aconseguim una informació de qualitat, plural, no controlada i manipulada pel govern, com és el cas d'un control públic. Perquè recordem, companys, el control és manipulació. Moltes gràcies. Bona tarda, germans del sud. Jo us he escoltat amb molta atenció, però en cap moment he sabut cercar que realment estiguéssiu proposant una alternativa. Jo comparteixo amb vosaltres el neguit, la repugnància que suposa com a contribuent alimentar un mitjà públic i que al cap i avall aquest mitjà no fomenti el que sí que fomenten els mitjans públics de qualitat. La llibertat d'expressió, el dret a la informació, l'interès general. I és aquí on he trobat a faltar elements per poder restituir l'espai comunicatiu del País Valencià. Però no ens centrem en això. Jo em vull centrar en la vostra frase categòrica. El control polític és sempre manipulació. El control polític és sempre manipulació. Doncs crec que no, perquè al capdavall, gràcies als ens públics, gràcies als codis deontològics, a l'ètica aplicada, a elements de control del poder públic, a uns continguts especials, aquests continguts podem veure fins a quin punt tenen veracitat, tenen uns estàndards homologables a l'interès general. I aquí és on possiblement col·lidim, perquè nosaltres sí que volem la protecció d'aquest espai en comú que és necessari i cabdal per enfortir una democràcia de qualitat. Endavant. Quins serien els mecanismes per garantir pluralitat, veracitat, si no hi ha un control previ? Molt bona pregunta. Al capdavall, que és sempre, no?, aquella analogia, que és abans, l'ou o la gallina? Molt probablement aquí el que ens centraríem és si hi ha d'haver uns ens públics que siguin els que en realitat hagin de dictaminar què és veraç i què no. Aquí el que hauríem d'incloure és un pacte de cavallers en el qual molt probablement qui hauria d'accedir i dir en aquests ens públics que tinguin una independència editorial, una trajectòria acadèmica intachable, que tinguin realment uns currículums adequats pel que fa a aquesta matèria. S'ha vist moltes vegades també, malauradament, tant al sud de la nació com també aquí a Barcelona, que a vegades hi han accedit en alguns mitjans i en alguns ens públics gent que no té una trajectòria qualificada al respecte, cosa que no hauria de ser en aquest cas, hauria de ser gent que realment tingués relació amb els continguts audiovisuals. I en aquest sentit, m'agradaria, abans de donar peu un altre cop a la teva paraula,
que és que aquí el que està al capdavall, el que està en debat, no és res més que aquella frase màxima de Winston Churchill que deia que l'alternança és el sol de la democràcia. Si no garantim un espai en comú pel qual la majoria d'individus puguin desenvolupar-se, tenir dret a la llibertat d'informació, dret a la llibertat d'expressió, puguin dir quan vulguin, com puguin, hi hagi un espai de concordança entre les parts, ni el govern del PP podrà ser enderrocat, ni una altra força política podrà ser alternativa de govern. I això és el que no ens podem permetre. Endavant. Ha dit vostè un pacte de cavallers. On quedaria la dona en uns mitjans manipulats per la vostra entitat? Doncs la dona ha de quedar amb un paper rellevantíssim, perquè malauradament ens trobem que certes actituds masclistes, homòfobes, racistes, perquè la discriminació ateny a moltes parts, no exclusivament a la dona. Aquí ha d'haver-hi una ètica aplicada que realment preservi, protegeixi, garanteixi l'interès general de tots aquests sectors minoritzats i que sovint són minoritaris. Endavant. Quin control proposeu per a les xarxes d'internet, ja que no les heu citat? Perdona? Quin control proposeu per a les xarxes d'internet? Aquest és el gran debat que tenim en el segle XXI, més encara quan això anirà a més. La companya abans ens ha indicat una teoria, aquella portada a la pràctica del Washington Post, que fa més que autocensurar, sinó analitzar a pilota passada què han estat aquests continguts que al capdavall han estat falaços. La fal·làcia s'ha de denunciar, perquè si la fal·làcia no queda desautoritzada, no sabem del cert quins continguts són veraços i quins no. Per tant, aquí és on ens trobem que una pràctica com la del Washington Post seria molt útil, sobretot pel que fa als mitjans públics de comunicació, perquè aleshores incentivaria, posaria de manifest com ha de relacionar-se el ciutadà amb el conjunt de ciutadans. Molts, de ben petits, aprenem per mimètica. Tinguem o no uns pares, el millor del món, o una àvia meravellosa, al capdavall ens hem trobat que hem après gràcies al bon exemple. I sense el bon exemple, sovint no aprenem res. I el bon exemple l'ha de donar les institucions, l'ha de donar el poder públic. Perquè el poder públic, si no és exemplificant, què és? Altrament estaríem en una anarquia, estaríem alimentant qualsevol idea menys la que ens ha portat avui a respondre l'objecte de debat. Moltes gràcies. Bona vesprada. Les llicències del TV3, Canal 9, Txernobil, són uns pocs casos que han citat els meus companys. Són uns pocs d'una infinitat de casos. Podem parlar de casos a través del temps i de l'espai. Per exemple, retornem un cas que suposo que tots i cadascun de nosaltres coneixerem. Imagineu-vos una plaça plena de gent jove, formada, amb estudis, amb anhels de llibertat. Uns anells de llibertat truncats per tancs. Suposo que tots recordareu aquella imatge d'un jove xinès fent front als tancs. Uns tancs que van ser trets per ningú més que el govern xinès. Un govern xinès que, sabent i sent conscient del control que tenia sobre els mitjans de comunicació, era conscient de la seva pròpia impunitat i sabia que perfectament podia traure tancs, tancs contra la llibertat. Una llibertat que seria truncada i posteriorment silenciada. Però no cal anar a... Hem citat casos de democràcies de baix nivell, com l'espanyola. Hem citat casos de dictadures comunistes. Però és que no només va a través del temps i de l'espai, sinó també a través de sistemes polítics. No cal anar-nos en el passat. Parlem d'un cas del present, un cas d'una democràcia. Any 2011. La central nuclear de Fukushima, després d'un tsunami i un terratrèmol, entren 3 reactors
nuclears en funció passant el nucli. Què sabem sobre Fukushima? Sabem que hi ha 9 milions de bosses amb terra contaminada de radiació. Què més sabem? Res, per l'opacitat dels poders públics que controlen els mitjans de comunicació, perquè tenen uns interessos. El 2020, els Jocs Olímpics de Tòquio. Així tinc una prova física. Això és un llibret d'un ciutadà japonès, professor, que viu a prop de la central nuclear. És l'única via que ha pogut trobar per a poder expressar lliurement les seves opinions mitjançant la poesia, l'analogia i la metàfora. Digues, company. Si està dient que Japó no és un estat democràtic? Pots repetir-me, per favor? Si està dient que Japó no és un estat democràtic? Tot el contrari. Estic dient que la manipulació va tant en dictadures com en democràcies, tant en el passat com en el present. I així és on volem anar. És a dir, sabem que es pot controlar el públic, al final acaba i deriva en domini i manipulació. Som conscients. Per tant, què és el que proposem nosaltres? Que abans ho ha dit el meu company Cristian. Nosaltres proposem potenciar l'esperit crític. És a dir, el Washington Post, que ha mencionat vostè abans. El Washington Post ha de controlar a Donald Trump? Això és control públic? Perdona, sent moltíssim dir-te-ho, però el Washington Post no és un poder públic. No és un poder públic el Washington Post. El poder públic és Donald Trump, que precisament és el que està... És a dir, el poder privat és el que està controlant la manipulació de Donald Trump, que és un poder públic que defenseu. I digue'm, company. Sí, un cas de democràcia més concreta, a Espanya, el 85% dels mitjans de comunicació pertanyen a Mediaset i 3Media. Això és sentit crític? Home, en Espanya hi ha un cert control i una certa regulació dels poders públics, tal com hem demostrat nosaltres en el mateix cas de Canal 9. Però anem al model que volem proposar nosaltres. O sigui, en internet, en les xarxes del segle XXI, és incontrolable. No heu proposat model per a controlar les xarxes perquè no en teniu, perquè és inexistent. És a dir, no pots ficar portes al camp. És absolutament impossible ficar portes al camp. I front a aquesta impossibilitat d'aplicar el subsistema, que és el que proposem nosaltres proposem empoderar a la ciutadania. És a dir, les àrees privades, les elites privades, han creat un sistema que ha crescut d'una manera tan exponencial que se'ls ha anat de les mans, no la poden controlar. Han creat un mecanisme que ara té buits i que nosaltres, els ciutadans, ens podem empoderar. I aquest és el nostre sistema, el nostre model, el model de l'empoderament ciutadà i de l'esperit crític. I permetem citar-li també, igual que ha fet el meu company abans, a Manuel Castells. Paradoxalment, la cessió de l'Estat davant dels interessos del capital, és a dir, la desregulació de la comunicació i l'internet, afavoreix l'augment d'una nova forma de comunicació que pot incrementar el poder dels ciutadans sobre el capital i l'Estat. Nosaltres no volem donar-li el poder al capital, volem llevar-li-lo, igual que vosaltres. Li volem llevar a les institucions polititzades i capturades per les elites econòmiques i financeres i al mateix capital. Sí, sap que l'article 10 del Conveni de Drets Humans parla de legitimitat dels estats per crear un règim d'autorització? Com? El Conveni de Drets Humans parla de la legitimitat dels estats per establir un règim d'autorització per garantir els drets de llibertat d'expressió als mitjans de comunicació. Nosaltres estem completament a favor de la llibertat d'expressió. Anem a veure, qui de si no és demòcrata, qui de si no és humanista. Estem a favor de la Constitució espanyola. Quan la canviem i la millorem ja és una altra cosa. Però estem a favor de totes les constitucions. Estem a favor de la Declaració Universal dels Drets Humans. Ahir no vos vaig otorgar la superioritat moral de la llibertat d'expressió, perquè tots els que estem així estem a favor de la llibertat d'expressió i de la llibertat de premsa. Aleshores, en aquest sentit, és impossible controlar les xarxes d'internet i per això és absurd, totalment inviable, proposar un control, perquè si les televisions tenen una part ínfima del mercat i la immensa majoria és internet i no es pot controlar, què esteu controlant? Un 1%, un 5%, un xiquet d'avui en dia, quantes voltes veu la tele? Quantes vegades té internet? Jo abans d'entrar així m'he enterat que ara mateix Eduardo Zaplana està sent investigat. I com m'he enterat? No per la televisió, per el Facebook. Per el Facebook, és a dir, per les xarxes socials. No podem negar que la comunicació del futur no és ni la ràdio, ni la televisió, ni el control públic i manipulació. El futur són les xarxes socials. Moltes gràcies.
Bona vesprada. Jo sóc David Albors i estudio Història a la Universitat de València. El control és manipulació. La informació és llibertat. Les xarxes són llibertat. Com han començat els meus companys, el control és manipulació. I tenim l'exemple de Canal 9. Els 43 morts que van ser silenciats. Gràcies a qui van ser silenciats? Al poder públic, al Consell de Cavallers del govern que vosaltres esteu defendent. Un poder va seguit d'una gran responsabilitat, va dir Roosevelt, com heu dit. Però qui té el poder? Aquest és el gran problema. El poder el tenen les grans empreses, els grans dirigents. Nosaltres hem d'empoderar a la societat. La societat, nosaltres, hem d'empoderar-nos de les xarxes. Per què? Perquè les xarxes de comunicació, internet, no té cap mena de regulació. És impossible parar-lo. Com ha dit el meu company, no es pot posar portes al camp. Aleshores, el que intentem defendre és que internet no pot ser i, per tant, necessitem que la societat empodere els buits que aquest govern no pot agafar. Aquests buits que nosaltres podem emanar el nostre discurs, que per primera vegada en la història nosaltres podem arribar, podem enviar el nostre discurs i que qualsevol el llisca sense passar ningú filtre de l'Estat. I com? Com ho podem aconseguir? Com? Mitjançant un esperit crític. Què és un esperit crític? El poder decidir, el poder dir. Aquesta és la nostra proposta. Que la societat s'empodere de les xarxes, de la comunicació d'avui en dia. I a més d'això, un esperit crític per a que puga dir-ho. L'esperit crític que estem defendent, tal vegada pot ser el bon exemple del que esteu parlant. Per això, nosaltres no necessitem un control, perquè ja no existeix un control per a internet. Les noves xarxes no tenen control. Avui en dia podem dir el que pensem. M'agradaria fer una reflexió per a tots els que estem aquí presents. M'agradaria, ens agradaria, que practicàrem el nostre esperit crític cada dia per exercir la ment en un món culturalment contaminat. Culturalment contaminat gràcies a les manipulacions del poder públic, a les cadenes que ens voleu posar. Per això, nosaltres, tornem a repetir, necessitem més llibertat, una llibertat que l'hem aconseguida en les xarxes de comunicació via internet. Moltes gràcies. D'acord, doncs arribem al final de les nostres intervencions i ara toca fer un recull del que aquí s'ha anat dient. Primer de tot m'agradaria puntualitzar que els nostres companys han comentat el tema del Washington Post, però hem de recordar que si no existís una llibertat d'expressió, el Washington Post no podria controlar els tuits del senyor Trump. Seria impossible. Nosaltres ho hem posat com a exemple de com els propis mitjans saben que la xarxa té una desmesurada extensió. I amb això també hi podríem trobar solució. Perquè quan proposem nosaltres no proposem un poder públic autoritari que faci censura prèvia. Parlem d'un poder públic, no necessàriament polititzat, sí probablement, i que vetllaria per als drets. Perquè quan dieu que la llibertat, que no ens prenguin la llibertat, és cert, està la Constitució, llibertat d'expressió, dret a la informació. Però és que precisament diem de vetllar per això, perquè quan diem qui hi ha darrere de les notícies que ens estan donant i darrere dels mitjans de comunicació, cal que ens referim al tema de la raó? Si volem, parlem del senyor Maruenda. I bueno, és igual, anomeno aquest perquè precisament és un dels més actuals. Hem comprovat que cal que algú velli d'una manera igualitària per als béns i pels interessos de tots. I no estem parlant de que ells diguin això es pot publicar i això no. Parlem de que diguis tu vols publicar, perfecte, fem bona praxi periodística, però no trepitgem el terreny de tothom.
Perquè ja ho he dit al principi, no tot el periodisme és ètic. Si bé hi ha molt de bon periodisme, molt. I quan diem que estem en mans d'uns pocs, sempre pensem en el poder. I se'ns oblida que també hi ha uns pocs darrere de grans oligopolis de mitjans de comunicació, que també en publiquen aquelles notícies que a ells els convé que nosaltres creiem per anar envers el camí que ells han marcat, el ramat desconcertat. Aquest poder públic que nosaltres proposem és el que deixa que el ramat sigui lliure per triar, sigui ell el que digui. No tornem al significat del terme grec demo. Sempre que pensem en demo, pensem en democràcia. Doncs demo significava, feia referència a aquell grup de ciutadans que tenien l'exclusiu dret a vot i que en el millor dels casos era d'un 15 o un 20%. No tornem a aquesta demo. Visquem amb la democràcia que tenim nosaltres ara i per tal que ningú no ens trepitgi els interessos, inclús els mitjans de comunicació manipulats, mantinguem un estat plural, mantinguem un control, vetllem per als nostres interessos i fem que els mitjans de comunicació que tenim ara siguin millors que mai. I si cal que se li doni un impuls o una certa ajuda, un consens en un grup, benvingut sigui. Hem de vetllar per tenir un estat de dret amb llibertat per a tots nosaltres, per a tots els ciutadans. Moltes gràcies.